Amics, amigues, bona nit, benvinguts. Ja sabem, avui, divendres, cafetera Formato Express. Molts temes damunt de la taula, els nostres convidats ja preparats per a comentar, per a analitzar aquesta actualitat política que envolta la nostra ciutat. Coneguem ja qui és el nostre contentul habitual, don Miquel Pérez, periodista. Bona nit. Bona nit, Júper. Ja resta l'albert, no?, de, d'eixa grip o d'aquest constipat. Sí, més mi constipat. Al final, un conyaquet, a tot i en pau, poquet a poquet. Ens alegra que estigui vostè, sí. I l'altre convidat en el dia d'avui, don José Mivillar, en este cas representant del Partit Popular. Bona nit, benvingut. Bona nit i moltes gràcies. Una, una setmana prou, prou mogudeta i començarem per un tema que pense que és espectacular, encara que hi ha gent que busque el quin peu al gat. És que jo no sé per què, per què ho busquen, perquè ahir estava l'Associació d'Agricultors representada, ABA, la Cámara de Comerç, empresaris de, de tota la gran idea de la comarca, el propi vicepresident del Consell va vindre a, a, recolzar la idea del govern municipal actual i bueno, jo crec que va ser un èxit. Estem parlant, estem parlant per a posar-los en antecedents, de que el govern vol dedicar la torre dels pares a un projecte molt ambiciós per a potenciar l'agricultura i en aquest cas el Partit Socialista en l'acte de presentació no, no es va presentar perquè diu que és un acte electoralista y eh, Compromís digo, que es Pocket ecológico... Eh, yo no entiendo bueno, algo realmente pudo ser tan interesante como es este proyecto a mí me parece lamentable que no hayan querido participar de este proyecto porque tenían todas las puertas abiertas y fueron invitados el proyecto se ha venido gestando por gente profesional que entiende la materia y al fin y al cabo se ha hecho una cosa que en su día propuso a alguien al, al que Compromís aludió que es plataforma Pes Pobles... porque si hacemos memoria estamos hablando en febrero de 2011, el 21 de febrero de 2011. Creo que a dos meses de las elecciones. El Partido Socialista proponía hacer en la Torre de Espares un campo de golf y un hotel de lujo. Recordémoslo. El Partido Socialista proponía hacer ahí un campo de golf y un hotel de lujo. A lo que Plataforma Pes Pobles dijo que no estaban para nada de acuerdo. Porque... Ahí debería de ir una escuela, y leo textualmente: una escuela de campesinos de agricultura ecológica para generar una economía que beneficie al paisaje. Esto es lo que pide el Compromiso y Plataforma de los Pobres pidió en su día. Pues esto es lo que ha hecho el gobierno, esto es lo que ha proyectado el gobierno municipal. Y esto, si esto es electoralista, el 21 de febrero de 2011, a dos meses de las elecciones, pues todavía mmm, no estamos. Creo que estamos a 6. Aún se pasaron ellos 15 días. Por lo tanto, si el PSOE tira de electoralista esto, es que no, no dan para más. Lo siento en el alma, pero eh, el espacio de las ideas no les está yendo muy bien si lo que aportan es este tipo de declaraciones. En este caso, señor Pérez, sí que estaven, es que tenían que estar, y les portes, como ha dicho el señor Villar, ha obertes a todo el mundo, pero eh, siempre están buscando el que digan, ¿no? ese quinto peo al gato, encara que no tinga trellat com en este cas, crec que no té gens ni miqueta. Sí, perquè els assessors devien de vore, anem a veure qui està en eixe projecte, a qui aglutina. Entonces, tu has de tindre vista i vore que si està tota, per tota la societat agrícola de la comunitat valenciana, estan els pesos pesados, estan empresaris, eh, està la universitat, eh, estan tots, tu has de tindre prou vista per dir, bueno, estaré conforme o no, m'agrada o no, ho criticaré o no, m'han fotut la idea o no, però jo he d'estar allí i també dic una cosa, això no es fa de l'any nit al matí, això no sols un dia Arturo Torró i diu vaig a fer allí, pues, em volto un casino, pues, vaig a fer allí un, un centre de desenvolupament agrícola. Això so, porta any i mig gestant-se i parlant-se i veient-se tot el que fa falta perquè això siga un punt de referència, no sols a nivell de la comunitat valenciana, sinó a nivell europeu, un lloc on s'estudie l'agricultura i on es puga aplicar l'IMASD i on es puga aplicar la cultura ecològica, és a dir, fem el que la gent està demanant i ara resulta que la gent no vol. La gent no. Vegem ara en seguida com es despengen. Sí, que Xina no, fe, no fem bé gran dia. Al final tu has d'anar on, on la gent vol. I si aquest projecte és beneficiós i és important, digues per alguna volta, una, per lo menos en tota la legislatura, que ho han fet bé. I en aquest cas no pensa que ha donat en el clau, que ens ha fotut la idea, o és es que són tan, tan parcos en aquest cas en idees que han vist algo que, que, que realment... És es que no ho sé, perquè jo ayer allí vi i saludé, A socialistas de toda la vida que casualmente son agricultores y se sentían un poquito defraudados diciendo, che, no, no nos sentimos representados políticamente porque no han venido y no lo entendían. Y por otra parte, hay que resaltar eh, que el vicepresidente de la Generalitat, el señor Ciscar, se mojó bastante, asumió un compromiso público con el Ayuntamiento de Candía porque venía de una feria de, de agricultura en Berlín. Y decía que iba a haber un dinero europeo para todo este tipo de, de proyectos. Y si este proyecto eh, hubiera salido tres o cuatro meses antes, pues quizá podía haber ido perfectamente representado a esa feria. Pero lo que está claro es que el compromiso, que yo no soy quien para adelantarlo, ya lo adelantará quien no tenga que adelantar con todo lujo de detalles. Hubo un compromiso público del que se va a hablar hoy. Por supuesto en las calles de la sobretot sobre todo por los que estuvieron presentes, un compromiso de la Generalitat. En este caso es una cantidad importante de diners, pero que prácticamente todo vendrá cofinanciat cofinanciar por los fondos europeos. Correcte. Sí, ves que encara que siga de Baes, encara que pague Europa, encara que pague diu que siga es el no per per norma, es a dir, qualsevol cosa que fa el govern actual de la ciutat, qualsevol cosa que projecte Arturo Turull sempre és no. Hem assistit a tots els salvem dubte que tardem molt en eixir salvem l'alqueria de eh, la Torre dels Pares, perquè és un no constant a tot, a tot, i la prova la tenim ara en això, en aquesta escola que, que serà pionera un punt de, de desenvolupament agrícola interessantíssim en un moment complicat per a l'agricultura valenciana i ara ja resulta que, eh, doncs jo no vaig o pas d'aquestes coses, doncs pues ahí tenim aquest és el talent de moltíssima gent que se diu que és democràtica i que quan hi ha coses que, que són i cauen pel seu pes doncs pues no, no, no ho apliquen els en comú Pero que en este caso, si tiene que ver el tema, señor Villar, es un, yo creo que es un proyecto espectacular, ambicioso y realmente importante para, para toda la ciudad. Yo lo conocía muy por encima. Y ayer cuando el redactor del proyecto lo explicó, muy bien explicado, con un PowerPoint y, y explicó todos los puntos la verdad es que tiene más envergadura de la que de la que nos pensamos, ¿eh? Y eso va a contar con el apoyo de la Generalitat del Estado y de fondos europeos que van a ir destinados única y exclusivamente a este tipo de a este tipo de cosas. Por lo tanto, creo que va a ser va a ser una cosa que cuando esté eh, en marcha, llevada a cabo, que por cierto, se van a habilitar una serie de oficinas en los bajos del de edificio tosal del ayuntamiento, para empezar ya. A menear todo el tema mientras se va comprando la, la alquería. Pues Ben Vinguda siga esta idea, este proyecto, pese aquí pese. Y cambiante de tema, señor Pérez, porque eh, está claro y ayer va a decir el señor Soldevila que ese refinanciamiento del deute municipal ni retallará servicios ni puchará impuestos. Es decir, ha sido un valor de oxígeno enorme para el Ayuntamiento Express de ese teta tet que va a tener. el senyor alcalde amb el secretari d'Hisenda. Sí, quan tu fas els deutes, quan ja has, has apretat el personal i al final l'única solució que tens és refinanciar el deute i allargar-lo, un deute que no ha creat l'actual govern de Gandia, és a dir, eh, tots tenen clar que això és 240, 260, 300, té al final millor del millor baix desgraciadament són deutes adquirits al llarg de, des de l'època de Pepa Farau fins a sí. Aleshores, qui no pagava aquests crèdits? En aquest cas, pues, l'única solució que queda és refinanciar el deute, perquè molts eh, la gent moltes vegades vol eh, posar aquest aport, no? eh, que eh, l'Ajuntament de Gandia serà d'intervés en passar eleccions, eh, l'Ajuntament de Gandia està quebrat, ja, però han que ser seriosos. A lo millor caldria preguntar-se per què no es va intervindre fa 4 o fa 6 anys, o per què no estava quebrat fa 4 o fa 6 anys, llavors ja entre Arturo Torró i el Partit Popular i l'Ajuntament ja està quebrat. És a dir, que el que s'ha fet així és fer els deures primer, anar poquet a poquet buscant d'aquesta forma d'anar retallant eh, servicis que eren deficitaris per a la ciutat de Gandia, no podem estar pagant un milió i mig d'euros de pàrquings la gent a part que no a parque, això no pot ser, i a partir d'ahir, com has anat perfilant el que són els pressupostos, ara queda aquest refinançament, que benvingut siga, per a poder allargar tot aquest deute que que unos otros van a crear. Porque en este caso eh inclouren es presupuestos eh, eh, digamos el deuda real de lo que es de wasbach sería inviable, eh, es paralizaría la ciudad en este no, caso. No Al sería... refinanciarlo en 40, 50 años, comencemos a pegar una una bocanada de aire, ¿no? Sí, pero es que conforme decía Miguel, desde principios de legislatura venimos oyendo que el ayuntamiento está intervenido, que el señor Torro ha ido a Madrid y Montoro le ha dicho, "Tu ayuntamiento está intervenido, te lo voy a intervenir y tal." Y no ha pasado nada de eso, simplemente se han ido te han ido poniendo pruebas o exámenes y al final el examen final lo has aprobado. Claro. Es decir, te han dicho: tienes que tomar esta serie de medidas, esta serie de, de cuestiones las tienes que poner sobre la mesa y cumplirlas. Y el gobierno municipal las ha ido cumpliendo poco a poco, de la mejor manera que ha podido. Y bueno, pues ahora ha llegado el momento en que son pocos los que pueden acogerse a esta medida. Y uno de ellos es Gandía. ¿Por qué? Pues porque ya lo han cumplido todos. Otros, para acogerse, tendrán que tomar unas medidas si quieren que se les refinancie y tendrán que subir impuestos y hacer una serie de, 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 de cuestiones que van a ir en, en de mérito sí, por a la aquí, población, Que por aquí ya hemos que por pasado. Aquí han pasado. Claro. Por lo tanto, aquí lo único que, que, que puede pasar a partir de ahora es eso y encima con dos años de carencia. Es que se ajusten los servicios, que se ajusten una serie de medidas, una serie de cosas, que algún, que algún servicio pase a una concesión privada. etcétera etcétera para que no hayan pérdidas como han habido durante tantos años con el tema de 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 los parquis que con las pérdidas esas se podrían haber hecho parquis públicos y gratuitos, pues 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 no sé cuántos, pero, y si, pero claro, y... ese tipo de negociación, pues yo no sé quién la hizo, pero de verdad que en beneficio de la ciudad no iba. Correcto, cambiando de tema, señor Pérez, porque una otra la noticia y es que en este caso el gobierno de Gandía ha conseguido que foment de Nou Torne a posarse en movimiento sobre los obres de l'accés sur al port, un port que estava un poc estancat i que a partir d'ara, eh, eh, bueno, darrere d'aquestes obres eh, començarà a, a revitalitzar-se i sobretot a donar-li una fluidesa a un trànsit que estava complicat. Sí, això és un dels projectes que fa anys hauria d'haver-se executat, que sempre ha estat ahí mort, igual que la A38. En aquest cas, la carretera d'accessos al, al port, la N337, de la rotonda de, de Belreguard ni, aniria a buscar, per dir-ho així, a la depuradora i de la depuradora votaria a Rafalcait i Venècia i entraria en el port de, de Gandia, evitarà, evidentment, que en el segle XXI trailers i camions de pesatge eh, creuen diàriament el grau i els seus carrers. És impensable que el port de Gandia no pugui créixer per culpa d'aquesta situació. És a dir, entrar-ho així, carregar o descarregar en el port de Gandia està molt, molt complicat. Ha sigut tota la vida Xina, però evidentment feia molts anys que estava projectada aquesta carrera d'accés al sud del port, ha anat posposant-se i benvinguda siga la eh, la notícia i sobretot l'esforç que ha fet i l'empeny que ha posat l'alcalde de Gandia, Arturo Torró, perquè per lo menys es tingui clar que s'han de començar ja i que encara que siguin tres fases, això ha de donar-li vida a la ciutat, vida al port i evidentment economia. Una tasca así, per par del señor alcalde, el señor Villar, que bueno, yo creo que en es ministerio y se me ha lo tienen como que más pesado de España, pero es que Trau, trao, es... el beneficio para el que lo conoce saben que es insistente, es muy insistente más en este tipo de temas. También se dijo en su momento que él había estado con Ana Pastor y que le había contado un cuento y tal y cual. Pues bueno, pues Ana Pastor, por lo visto, asumió un compromiso con el señor alcalde y esto, y en los presupuestos generales del Estado ya se puso un dinero y ahora es cuando se pone la primera piedra. Y bueno, pues, pues, ¿qué me dicen si hay un centro comercial a la salida de una ciudad sin accesos? Pues que no iría nadie. Correcto. Pues imagínense ustedes, cuando esté esta carretera hecha, lo que va a cambiar la plataforma logística y todo lo que es el puerto en sí de tráfico de mercancías, eso va a revitalizar de una manera extraordinaria toda aquella zona. De ahí que ya se estén pensando en hacer una serie de proyectos alrededor, porque bueno porque esa carretera es, es vital, como para, para el ayuntamiento, no para este caso la playa de Gandía es vital el acceso norte desde la autopista claro que yo no sé si hay algún alcalde por ahí que no, que no deja pasar a nadie por su territorio, pero bueno, si es de interés general, al final tendrán que tomar la medida y decir, pues se hace porque interesa, y porque es necesaria, y porque hay un paso eh, del tren que es peligroso y se tiene que hacer algo allí, es que no quieren tocar nada, pues así nos va en algunas zonas. Y después algunos dicen que son progresistas cuando lo único que fan es, es parar la yochica y sobre todo el bienestar del ciudadano, sigue el tema de circulación, etcétera, etcétera. Canviem de tema, senyor Pérez, perquè el senyor alcalde continua dient que el filtre que està fent-se en la nostra ciutat no sols per als immigrants, que és el que dia el senyor Toni Suig, el diputat socialista, continuarà fent-se. I el que no tinga res que amagar, benvingut amb lletres mayúscules. Sí, això és l'IOU. En aquest cas parlem sempre de delinqüència. Benvingut siga aquella persona que vulgui establir-se en Gandia, complint les normes. Evidentment, el que es tracta així és d'enganyar a la gent, marejar-la per diu i fer veure que l'alcalde o l'actual govern és racista o xenòfob. Gent d'esquerres en la boca menuda diu que la mesura està ben feta, no n'hi ha cap problema si una persona, el televident que està sentint i veiem ara, té que empadonar-se, agarra la seva documentació, la porta a comissaria, no n'hi ha cap problema problema. Què passa? Dius es que això fa que la gent no vingui a empadronar-se. Bueno, doncs pues, si té por de vindre és perquè algú amaga. És a dir, que si sí, això... Eh, eso són faves comptaes, i el que no es pot pretendre és que així hi haguera una quantitat de gent que no sabies qui era, no sabies on vivia, no sabies el que feia, i això no pot ser, i estem en una situació en la que s'ha de controlar tot, es controla fins a l'últim euro, perquè no s'ha de controlar qui viu a la ciutat de Gandia si és una persona de bé, o resulta que mos està mentint a tots, i beneficiar d'unes ajudes que realment necessita a altres persones. Aleshores, benvingut sigaixi filtro, i és més, possiblement al llarg del temps, en la boca menuda o en la boca gran, moltíssimes ciutats, molt moltíssims alcaldes a la fi prendran aquesta decisió. El filtre de Gandia serà conegut per tot arreu. Perquè el diputat Antoni Suig, en el comunicat que fa al Congrés dels Diputats, en l'expedient que tinc a la mà, diu que és eh, l'excés de requisits, senyor Villar, per a estrangers no comunitaris. Vale. I l'alcalde va dir ben clar que foren d'on foren, siguen de fora, de dins, de comunitaris, comunitaris, o de la vall d'Albaida. Jo vaida. crec que citó Franceses, ingleses, alemanes, chinos, etcétera, etcétera. O sea, cito una serie de nacionalidades. Pero en ese mismo documento, a mí me gustaría dejar claro una cosa que también es en el escrito que presenta el grupo parlamentario del SOE. Y dice: el 11 de enero. A ver, vamos a ver, el derecho de empadronamiento se encuentra recogido en la ley tal, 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 de 11 de enero sobre derechos y libertades de los extranjeros en España y su integración social, en la cual se impone a los ayuntamientos la exigencia de incorporar al padrón a los extranjeros que tengan su domicilio habitual en el municipio y mantendrán actualizada la información relativa a los mismos, es decir, que el ayuntamiento tiene que empadronar, pero tiene que asegurarse de que el domicilio claro. es real y que la, la documentación está en regla, lo dice ahí, la ley que han presentado ellos. Yo no sé si eso se lo habrán leído, pero eso les quita la razón. Les quita la razón, no, se la da al alcalde, porque la ley lo ampara. Otra cosa es que ellos al Cindy de Greuches o al Defensor del Pueblo. ...le vendan una nota de prensa y una historia y dos recortes de periódico. Pero bueno, se les ha contestado a ambos desde el ayuntamiento y dicho... ...ah, bueno, si es así es otra cosa. Claro, Porque es muy bonito estar empadronado en, en Gandía, beneficiarse de los achutes de Gandía... ...y vivir en Rafael Cofer, no, en hay este caso. ejemplo de que gente que estaba cobrando la... algo que a lo mejor otra familia... ...francesa, alemana, marroquí, más necesitada, no está cobrándolo... Porque ese dinero se le está dando a una gente que bueno que está pues, pues, viviendo en, en otro país, claro. incluso, y los niños sin escolarizar, como se han dado casos. Y pero ahí está ese filtre que siga Ben Mingut. También de tema, señor Pérez. perquè eh, en aquest cas eh, els eh, senyors socialistes, el senyor Mascarell concretament, torna a anar a la fiscalia a interposar una, una querella penal perquè diu que no li se dona la informació que vol, sent no sé quants expedients. Al cap de dos minuts, el senyor, i el senyor Javier Reig, diguem que de cent i pico expedients, mentira. Tan sols 40, i d'aixòs 40, més de la meitat s'havien donat informació. I havia tingut eixa informació el senyor Mascarell en mà, de temes com EVP, etc. Sí, el que es busca, sí, estem assistint a cada episodi, és fer la política en el jutjat. Es busca, per activa, per passiva, la imputació de l'alcalde de Gandia, de Torró, i a ser possible, si pot ser, de tota la llista. És a dir, borrar del mapa, traduït en, en arameu, fer fora el PP, i eh, d'esta forma poder guanyar les eleccions. Estan errats. Anem a veure. Tu no pots portar a, a l'adjudicatura, al jutjat, tot allò que passa a una ciutat. És evident que quan poses en el buscador Google Arturo Torro, la paraula imputat o denunciat o jutjat, pues, al final el que busques és això. Hem volgut de fer feina i treballar per la ciutat. Anem a veure. El dret a la informació és un dret inalienable, el tenen tots, no hi ha cap problema. A ningú li s'hi negar informació, ningú. Perquè els jutges, els jutjats, s'ho tombaran enseguida. Siga el que siga, el dret a la informació és bàsic. Aleshores, el eh, que està fent a Ibore és es que en donen això, és so, es que no en donen allò, és es que ara vull que els noms, és es que ara vull l'altre. Al final el que es tracta és de manejar la perdiu i fer política en base, en aquest cas, a un dret que és el dret a la informació. Javier Reyes va dir, clar, és es que s'equivoca quan presenta les denúncies, és es que s'equivoca quan demana les coses, és es que aquest xic, pues, en aquest cas, eh, jo vull pensar que és per la joventut dins de la, de la carrera judicial, de la carrera de l'abogacía, ha fet que, que cometa aquestes errades, perquè cada dos per tres eh, li arxiven la causa, cada dos per tres eh, està en el jutjat, d'aquesta forma no es fa política. L'única diferència, senyor Villar, és es que el bueno, senyor Mascarell eh, apareix pràcticament sempre sense de documentació, el senyor Reis apareix en tota la documentació i en aquest cas torna a repetir, avalada pel secretari de l'Ajuntament. Claro, que si no nos fiamos ja de la gestión Y de la firma del secretario, que es un habilitado nacional, pues apaguémonos. Pero vosotros habéis estado en, en anteriores legislaturas eh, viendo algún que otro pleno, como he estado yo, y como en esta casa habrán, habrán documentación, yo me acuerdo perfectamente al señor Torro muy educadamente, y a la señora Caras Ripoll, muy educadamente pedirles, por favor, en los plenos, públicamente, nos pueden facilitar información de tal, de tal y de cual, <laughs> y de enfrente se ríen y sí, que coste en acta, y hasta aquí hemos llegado, o sea, no se llegaba a los juzgados, ahora se quiere llegar a los juzgados, por el objetivo que ha citado Miguel, pero desde el principio de legislatura, incluso desde el final de la legislatura anterior, la única idea que tenían ciertos miembros del Partido Socialista, ciertos miembros, es imputar, sí o sí, por lo que fuera, al señor Arturo Torro, quieren ver la palabra Arturo Torro imputado, en los periódicos, como sea, hasta por aparcar en un paso de cebra, si se tercia, por lo que sea. Y ese es el único objetivo que tienen de ir. Porque creo que hay un caso muy reciente del señor Mascarel que le dieron unas, unos días para revisar una documentación y apareció una hora. Y luego fue a quejarse. Le dieron más tiempo y ni fue. Pero entonces no sé, se le debe de gustar mucho ir a los juzgados y sí. si la justicia valenta por culpa de este tipo de cosas. deberían de ser. Es que és precisió. Efectivament, ahí va o adelantar algo, avançar algo. Dic, mira, ara vaig a passar una querella. Ahí van 1.000 euros, Si la a tràmit, apart, okay. si no es més torneu. Continuem. canviant de tema perquè de nou els socialistes reclamen al govern del Partit Popular que s'espavi a pagar aquestes 111 subvencions a, a, a totes les entitats benèfiques, esportives, culturals, etcètera, etcetera, quan l'únic que ha fet el Partit Popular ha sigut en Xiner. ...signar esos convenios, y lógicamente, detrás de un proceso burocrático y farragos la, les rebran Pueden tardar cuatro, cinco, seis días, que no es lo que pasaba antes, que les cobraban a final de año. Pero es que, le voy a decir una curiosidad. A lo mejor la señora Liduvina, con todo mi respeto se lo voy a decir, ve a alguien que pertenece a un club, llámese X, y le dice, ya os han pagado, ah, pues no sé, cree que no, nota de prensa, el ayuntamiento ha incumplido el pago, tal y cual. A lo mejor... Hay muchos que sí que han cobrado ya, o hay muchos que tienen la transferencia bancaria, o hay, o, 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 o esto lleva un proceso de unos días porque son 111, son 111 y se tienen que redactar, hacer, llevar, poner, no lo sé, no lo sé. Pero pero de ahí a que no cumple cuando se firma hace cuatro días, hombre, pues el retraso que se llevaba anteriormente era realmente importante porque había gente que tenía padres que tenían que poner su dinero de, de, del bolsillo para que los niños pudieran salir a jugar un equipo federal representando a Gandía, claro. porque entre todos tenían que pagar el autobús o ir en coches particulares. Ahora, de lo que se trata es que esto no ocurra, y lo que dijo el alcalde, el objetivo, es que los que tengan que hacer natación, naden cada vez mejor, los que tengan que hacer voleibol, jueguen cada vez mejor, los que tengan que pintar, pinten cada vez mejor, y los que tengan que prestar ayudas a los necesitados, pues la presten de manera inmediata. Y se ha acabado. Y es que es el problema, y entre ya en recta final, señor Pérez, el problema de que son 111, en este caso... Eh... Sí, això és un procés que, que és lent i farragós, sobretot en la fulla tercera, comprovar les dades i ingressos. Estem parlant d'unes quantitats importants de diners en el global. Aleshores, té que passar uns filtros i comprovar fil per randa a qui va destinat i com es justifica. Però resulta estrany, crec que és el que diia José en este cas, que eh, en altres èpoques, quan cada un cobrava quan podia, algú li devia de l'any passat, factures de tres anys o subvencions que n'hi havia en el caixó, és a dir, a final d'any anaves preguntant, antes de que s'acabi l'any, no, no, cobra-la perquè sinó, si no, si aquests diners desapareixeran. Això era el un barrejat de, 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 subvencions, no? i ara resulta que han trobat un model que poquet a poquet ha anat al puesto. Recordem que el primer any eren unes entitats, després altres, i al final han sigut un total de 111. Benvinguda siga aquesta nova forma de, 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 fer política, de fer d'otorgar les subvencions, i el que diem abans, si les coses no fan bé, hi ha que dir-ho, no hi ha que buscar-li en aquest cas si un no ha cobrat o si es retrasa o a saber si resulta que aquesta persona no li han contat o no s'ha reunit en el seu club i sap si han cobrat o no. No sé si van veure ahir algun que ha de telediari Sí, en muchas partes de España, Nevad barbaridades y la gente pegaba cada seba porque no podía, básicamente, ganar pela Nevo, pero el Chal espectacular. Y en esta ocasión, señor Villar, otra cebolla o una otra seba para el Partido Socialista porque el Chucha desestima la querella del Partido Socialista. Pero el tema de los escoletes no se realmente ¿no? Vamos a ver, si llevan siempre el PSOE y UGT van de la mano, ¿por qué ahora no han ido de la mano? Cuando UGT la retiró en su momento al llegar a un acuerdo, ¿por qué el PSOE no ha hecho lo mismo? Pues porque busca un segundo sentido de todo este tipo de cuestiones, y es judicializar cada vez más la vida política. Yo por eso no sé si el señor Mascarell es más abogado que político, o, o, o ambas cosas, o las mezcla o no las sabe separar, porque de verdad de verdad que mucha coherencia en ese tipo de cosas yo no le veo teníamos que aplaudirnos todos de que el tema se ha solucionado de que, de que muchas de las trabajadoras van a ser reincorporadas de que les escoletes no lo digo yo porque no tengo hijos pero sé de gente que, que tiene hijos y los lleva allí están muy contentos se hacen muchísimas actividades y bueno ya has privatizado un, o, has, o, o has privatizado una serie de servicios que te costaban un dineral Y si está todo el mundo contento, pues apague, vámonos, la jugada salió perfecta. ¿A qué ha habido un un pequeño problema? Pues bueno, pues ya se ha solucionado y punto. Ah, claro, porque lo que es la base es la solució, a plegar la solució, benvinguda siga. Sí, pero això no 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 el agrada, es a dir, si es roda i volta la mateixa, si ha que buscar la imputació del alcalde, si aconsegue, y això és una prova. És a dir, el tema s'ha tancat, s'ha retirat per part d'UGT, no, pues endavant. Ahora si el jutge troba un resquici o dubta o demana informació, o diu que davant les proves que li ha portat el Partit Socialista reclama informació a reclamar informació a l'Ajuntament, doncs pues, s'inicia i a través d'ahir volen estirar del fil. No, senyor, anem s'ha acabat el problema, s'ha acabat. Congratuleu-se tots de que s'ha acabat. El que no pot ser és buscar sempre que algú, depèn a qui li caiga del jutjat, puga estirar del fil per veure si venen a declarar qui va fer lo de les escoletes. I una vegada de volta se tornen a equivocar. Canviem de tema, mos queden escassament 4 minuts, senyor Villar, i Gandia, en este cas, la nota sempre és negativa, sempre, perquè eh, és el que diguem, si que una persona en, en el atur no podem eh, llançar les campanes al vols. Però, bueno, des del de mes de xiner, que sol ser prou ruinet no podem queixar-nos, no es poden queixar perquè, en este cas, l'interanual és prou positiu i prou millor d'altres anys. Sí, és es que si mires les xifres lo, d'altres anys, evidentment, el paró ha subit, però molt menys que en els últims anys i l'interanual, pues bueno, da raó que la gestió s'està fent bé. No... Salen los resultados como todos quisieran, claro. porque es evidente que nos gustaría a todos que hubiera paro cero, evidentemente, pero si miras cómo funciona el país, que va mejorando eh, Gandía, pues va mejorando un poquito más. Si ves la comunidad valenciana que va mejorando, pues Gandía va mejorando un poquito más. Y si ves ciudades similares y costeras a, la, a Gandía, ciudades de 50, 70, 80 mil habitantes, pues ves que ellas empeoran un poquito más que Gandía. Claro. Por lo tanto, algo se está haciendo bien en Gandía. Cuando a nivel nacional y a nivel de comunidad valenciana está mejorando, pero más puntos que ellos y respecto a las ciudades similares, pues está está mejorando con una diferencia más sustancial. Yo creo que dicho eso, señor Pérez, eh, tanqueme el el tema del paro, porque bueno, saben que el interanual es más positivo y básicamente hice descens de personas, pues no agrada mai a ningún y cambiante tema repetís, porque es algo realmente interesante y que algo li agarrarà caguetes. Ja, dic això perquè eh, ja veuen el, la, la, la boca de llop davant d'ells i que ja s'han iniciat les obres de portar el subministrament elèctric al nou, al nou hospital. És a dir, una realitat que eh, per fi es veu ja que està pràcticament conclosa. Sí, era una de les necessitats que, que fem falta per a subministrar de, de llum l'hospital i eh, tot i que el, el govern ha sigut previsor i ja havia eh, comprovat que podia tirar aquesta manguera, per dir-ho així, de, de llum a través del, del transformador del carrer Sant Rafael, ara ja les obres estan i ja està a, a l'altura de la passarel·la, creuarà, a l'altra part i donarà servei de, de llum a eixa part de, de, de lo que és Sant Xollop, on està el, el nou hospital, el futur hospital comarcal. I això vol dir que les coses es fan bé, es fan en temps i forma i que poquet a poquet podrem gaudir d'aquest centre sanitari que feia falta a Gandia, a la comarca de la Safor, i en aquest cas esperem que, que, que siga tot un èxit i s'inauguren en temps i forma. Quina, quina diferència, senyor Villar, d'aquestes obres que s'inauguraven, es quedaven pràcticament tot per fer, eh, però ja estaven inaugurades, així no, així les coses s'inauguren quan Sí. Ahora dirán que es electoralista. Nasos, no es, es lo, lo que digo ahí, hey, está en tensión, en forma y no hay previsión. Espero que no haya nota de prensa del SOE respecto al color del cable, porque bueno. es rojo, el que va por debajo del puente. O sea, la toma de, la toma de luz es de ese color y, y espero que tampoco hagan ninguna nota de prensa quejándose del retraso o eso, porque, porque con la iglesia hemos topado. Y Verdrola, por este caso, las compañías de la institución para este tipo de gestiones son bastante más lentas que la Administración. Pero lo importante es que la toma de luz la van a tener, que el hospital se va a abrir, que contra todo pronóstico y los aboreros, como, como le gusta decir al señor alcalde y a muchos de nosotros, porque es que es verdad, el parking se pagará, no sé qué, no sé cuánto parking gratuito, para trabajadores, para, para visitantes, etc. Para visitantes de Candide y de la comarca, que hay que decirlo, porque el hospital es comarcal. Por lo tanto, estas gestiones que ha hecho este alcalde para que el parking sea gratuito van a beneficiar a todos los usuarios, que ojalá no haya ningún usuario, porque la salud, no estén todos medio enfermos como Miguel, o sea, que nadie use el hospital, ojalá, pero eso es imposible, evidentemente, pero que va a ser gratuito, como, como se dijo, como se comprometió el señor alcalde en su momento, y así es, y todos que no, que tal, que luego no, que no se lo cree nadie, pues bueno, pues ahí está. Ahí están ahí están las pruebas y ahí está el resultado. Tanquem, tanquem, mis minutos para cada uno, señor Pérez. perquè una bona notícia també Gandia acollirà el primer encontre nacional de participació ciutadana i govern ober. Eh, obert. Pense que és un, un èxit en aquest cas de la regidoria del senyor Puig, la de participació ciutadana, de, eh, que el campus de la UPB eh, este, este primer eh, encontre nacional de participació ciutadana i també de, del departament de Víctor Soler, que és el coordinador sí, de govern sí. i el que realment ha teixit tot això, perquè la transparència és el que s'encabota en, en que tot estigui a punt, és a dir, que el que es demostra sí és que Gandia, l'Ajuntament de Gandia, no amaga res, és transparent, fa un govern com Déu mana i aleshores el que podrà és medir-se en ciutats similars, millors, o pitjors, i quan sigui aquest Congrés podem veure com s'utilitzen els mecanismes de l'administració local per tal que la gent del ciutadà ho senta més a prop i sàpiga fil per randa com es gasten els diners. I en aquest cas, bueno, matar dos pardals d'un tir, perquè vindrà moltíssima gent que es quedarà, passarà 3, 4, 5 dies en la nostra ciutat, en tot el que això repercutís i també dins del treball hi haurà alguna cosa d'oci per a que aquesta gent bueno, pugui disfrutar aixòs sí. tres o quatre dies així. I no, el que no conozca cada dia la conocerà, però de totes maneres jo vull felicitar a, a Víctor Soler i a Andrés Puig el treball que han fet cada un en el seu departament perquè aquestes jornades tenen un peso específico más grande de lo que en principio parece. Porque que se pongan a discutir todos los representantes de, de un país ese tipo de, De formas de gestionar los ayuntamientos en cuanto a transparencia y en cuanto a participación ciudadana, y quiero decir que Candida es un ejemplo, pues es evidente que eso va, va a repercutir en el ciudadano. i, i en el trato entre l'administració i el ciutadà no diari. Tenim que posar el punt final, recordem que seran els dies 26 i 27 de març i és més, seran portes obertes, és a dir, tota aquella persona que estigui interessada en participar en els debats, en els foros, en els col·loquis, en les xarres, en les taules redones, podrà fer-ho total i gratuïtament. Senyor Pérez, un plaer, moltíssimes gràcies, molt bona nit i bon cap de setmana. Quantes coses seguides, no? Sí, sí, la setmana que ve. Doncs pues vinga, a veure si és de veres. Senyor Villar, com sempre... Un, bueno, un plaer tindre-ho així, que ens aporta frescura en, en les seues sí. idees. Doncs moltíssimes gràcies per la invitació i que Miguel se mejore. I a vostès, que el que sempre diuen són els que tenen l'última paraula. Si tenen que ser este cap de setmana, per favor, molta precaució. Ens veiem així la setmana que ve. Gràcies, molt bona nit.